setmana mai m'heu sentit a dir que aquest equip o aquest grup hagi estat entrenant per sota del seu nivell. Si és veritat que l'estat anímic amb el primer entrenament després d'aquesta victòria era un altre. Lògicament, amb les circumstàncies que es van produir davant del Mirandés, posant-se per davant del marcador, després anant per darrere i finalment donant-li la volta et dona una resposta a nivell emocional altament positiva. L'equip ha entrenat amb alegria, l'equip ha entrenat convençut de les seves possibilitats d'anar a Lugo i treure un resultat positiu, i jo crec que aquest punt d'inflexió que citàvem la setmana passada amb les circumstàncies que s'havia produït i també fent un paral·lelisme amb el fet de que va ser l'equip amb el que vàrem començar tots plegats aquesta andadura junts, doncs tant de bo li doni continuïtat i siguem capaços d'igualar com a mínim aquella ratxa de resultats. Un molt bon equip, a més un equip amb les idees molt clares, amb un estil de futbol molt definit, molt atractiu, i que no comparteixo que estiguin en un mal moment. Si és veritat que els resultats en aquests 4 partits no els han acompanyat, però han estat vius, independentment del rival que tenien davant, i a més sempre sense perdre aquesta identitat, defensant la possessió, defensant el criteri ofensiu del seu futbol, i estic convençut que per ells és una nova oportunitat davant de la seva afició de tornar a guanyar. Igualment per nosaltres és una possibilitat de puntuar fora de casa i és un repte que nosaltres, com deia abans, tenim marcat. No és habitual, però sens dubte estic convençut que ha trobat l'entorn ideal per treballar, perquè és un home exigent, és un home que té molt clar quina és la seva idea de futbol i que així ho transmeteix al seu equip. Crec que aquests valors a dia d'avui per poder treballar i assolir objectius dia a dia són molt necessaris. Estic convençut que ell aquí a Lugo ha trobat tots els registres necessaris per gaudir de la seva professió i transmetre la seva idea. Antoni Hidalgo surt d'una lesió, és un home sens dubte molt important per nosaltres, té un pes gran dintre del vestidor i una participació important quan hi és damunt del terreny de joc. Pot ser de la partida d'inici, el que sí és veritat és que no està per 90 minuts i tenim que gestionar en quin moment el volem damunt del terreny de joc. El nostre objectiu crec que està molt clar i és el viure jornada a jornada, el treballar per ser millors que ahir i no perdre de vista la nostra realitat. No estic content perquè sempre vull més, no estic content perquè el nivell d'exigència nostra és molt gran i el que voldríem és tenir més punts i viure en una zona molt més tranquil·la, més còmoda o en qualsevol cas molt més ambiciosa, però la realitat, hem analitzat cada partit i hem viscut cadascuna d'aquestes situacions i en quines circumstàncies les hem patit. El que no volem és que es torni a produir situacions que no depenen del que els jugadors amb el terreny de joc mostren. Treballem per millorar les nostres prestacions i per millorar sobretot el nostre resultat, però quan estàs tan a prop de la zona baixa no pots estar content. Estic content del treball dels jugadors, estic content de la seva resposta amb el dia a dia, però sóc el màxim responsable del grup i vull una puntuació molt més alta de la que ara nosaltres tenim. No és un dubte, és un beneït problema, com tu bé dius. Cristian és un jugador molt important per nosaltres, però Agus, quan ha tingut que competir, ho ha fet amb tota fiabilitat. Aquests són els problemes i les dificultats amb els que em vull trobar quan haig de prendre una decisió respecte a l'11. La forma no, a l'esquema és possible, ho veurem el dia del partit, però la idea no. Som dos equips que ens disputarem la possessió de la pilota, ells amb el seu concepte i nosaltres amb el nostre. No variarem la manera de jugar-li al Lugo perquè a més crec que són dos equips que tenen una proposta atractiva de futbol i que la defensaran damunt del terreny de joc.